El Partit Popular també ha parlat de la crisi oberta al govern del Consell de Mallorca. Carles Simarro ha dirigit les seves crítiques directament cap al president antic, a qui critica la manca de capacitat per posar ordre a les institucions. És inaudito y es incomprensible que el señor Antic, dicho con todo el respeto, se mantenga en el cargo de presidente del gobierno y como portavoz o líder de este pacto contra PP que en aquel momento se hizo. Por lo tanto, yo creo que la primera cabeza que debería rodar sería la suya por ser incapaz de llevar, de solucionar esta situación que afecta sin ninguna duda a toda la sociedad porque afecta a las instituciones que lo gobiernan. El bloc soci de govern de PSOE i UM també demana una solució ràpida a la crisi. Vol prendre part en les negociacions, una demanda que la presidenta, Francina Armengol, ja ha acceptat de cara a les pròximes reunions. I aquest mateix enfocament que fan, de que només amb el PSOE, almenys en la presidència, quan es fi és un tema de partits i els compromisos de partits i no vol afrontar com toca, realment dona poca credibilitat o poca esperança si una cosa no s'enfoca bé, que se resolgui bé.